què tal? Soc la Raquel, tècnica d'esports. Avui hem preparat un entreno amb alta intensitat, d'acord? Us ensenyo en un moment els exercicis que farem, que seran 4, i vaig dient el número de repeticions que farem per cada bloc. En farem 3 blocs, d'acord? Amb 30 segons de recuperació entre 5, d'acord? Molt bé. El primer exercici, ben pinjats, des d'aquí. Dotze repeticions, d'acord? Molt bé. Vinga, des d'aquí, allarga el braç i cap al contrari, d'acord? Molt bé, 12 repeticions també. Des d'aquí, pulsis, excentriga i pujo aquí. Si vull una miqueta més d'intensitat, baixo, m'excentriga i pujo a baix. Sí? Perfecte, en farem 10 repeticions. Després, exercici, vale? Intens, 2 genolls amunt, 8 repeticions. Que no puc, aquí, vale? I doblem, d'acord? Bueno, doncs si us sembla bé, ja ho tenim. Comencem, som-hi. Vale, doncs, vinga. Primer exercici, som-hi, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Molt bé. Següent exercici. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, multis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Tenim el primer bloc. Ja veieu, Cardio intens. Descansem 30 segons i tornem. Contra. Vale, doncs va. Vinga, segon bloc. Som-hi, ja em vindràs. Des d'aquí. Anem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vinga, va. Des d'aquí. Sense enrere. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Molt bé. Útils. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vinga, genolls, si no puc amb els dos, fem alternant. Doblem. 1, 3, 4, 7, 8 més. Molt bé. Relaxa. 30 segons i continuem pel tercer bloc. Descansa. Hidrata. Vale, nois, vinga, va. Hem hidratat. Continuem. Tercer bloc. Cap aire i empinjats. 12. Estem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Molt bé, vinga, des d'aquí. 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, molt bé. Burpees. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Recorda-te de no junt, tots a la vegada o alternant. Ja veieu el cardio, intens. Vinga, amunt i noll. 3, 4, 7, i més. Molt bé. Relaxa una miqueta i continuem. Últim és aquí. I els braços som. I 1, 2, 1, i 1, 2, 2, i 1, 2, 3, i 1, 2, 4, i 1, 2, 5, i 1, 2, 6, i 1, 2, 7, i 1, 2, 8, i 1, 2, 9, i 1. Molt bé, nois, doncs fins aquí.